Avui fa 7 anys que va morir el sacerdot, intel·lectual, filòleg i professor de la Universitat de Girona, Modest Prats. De les seves homilies de Medinyà, aquest fragment d'un poema. Hem pecat moltes vegades, hem manat la carreta al prat de les Salanques, hem munyit les cabres, hem tocat totes les pedres de cal Camagros d'Arança, hem deixat la suor en la paret del prat. Això és més 324. Comencem. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Un mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo e sono niente accanto a te. Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno ed il giorno verrà. Valia la pena recordar el Modest i avui posarem la plaça, per dir-ho d'alguna manera, recordant el Modest. I els gironins que van fer aquesta petició a l'Ajuntament al mateix temps van suggerir de fer-ho aquí. Per les 3 raons que ara us explicaré. Després sentireu els parlaments dels altres candidats aquí. Primer de tot, per què hi ha el seminari. Aquest edifici que hi ha aquí és el seminari, l'any 46, un nen de Castelló d'Empúries, acompanyat de la seva mare, va venir aquí, el va deixar aquí, la seva mare, hi ha un espai que té sentit parlar del Modest geogràficament aquí, perquè va passar molts anys aquí. L'any 59 el tenen de capellà i l'any 60 escollia a la Universitat de Barcelona i comença a fer classes al seminari. En el seminari major, ja sabeu que el seminari hi havia 2 seminaris, el menor, que era pels petits que anaven entrant i després quan feien filosofia i teologia anaven al seminari major. Per posar 2 exemples, l'any que jo vaig entrar, que tenia 17 anys, el dia de Sant Tomàs, que era el patró, i doncs els 300 que eren, entre els petits i els grans, doncs la passió de baix, amb un diàleg amb el Narcís Jordi Dragó. Només són 2 exemples, almenys d'un nucli potent de cultura en aquest país. Ell va estar superior aquí i després, al cap d'un temps, també en relació al seminari, en aquella aula tan bonica que en dèiem la plaça de Toros, en allà, Justici i Pau, el va ser el rector més jove que hi havia a Girona. Allà vam fer ja l'institut. No hi havia ni capella, la parròquia d'Història no hi havia capella, i finalment hi practicava la capella de l'institut. I aleshores, coneixíem tots, a Girona ens coneixíem tots, aleshores es va fer un acte de Justícia i Pau contra la pena de aquell moment, entre les coses que va dir el següent: lluito per l'abolició de la pena de mort i per un país reconciliat, on no hi hagi venjances ni odis, on no hi hagi esclaus i lliures, sinó igualtat i fraternitat. És la lluita per la victòria de la pau. Bona tarda. Jo agraeixo profundament la iniciativa de vosaltres, Mont, i dels que us han acompanyat, i també la recepció, l'acollida de l'Ajuntament per dedicar aquesta plaça, aquesta placeta, jo l'anomeno sempre mossèn Modest. Només em centraré en el que jo vaig tenir una mica més de relació, que seria la de capellà. Quan jo vaig arribar ja estava al Mercadal, i va ser quan també, l'última etapa del Mercadal, quan també després es va jubilar i va anar al Bisbe de Sevilla, carregant-se també amb molt sofriment, amb la malaltia portada amb tanta dignitat.
un capellà obert, un capellà que tenia relació amb moltes persones, no només amb creients, sinó amb moltes persones, per la seva situació, per el seu tarannà, el seu professor de la universitat, és a dir, però se sentia no només en la seva dimensió de rector de les parròquies, en la seva dimensió com a professor. Aquest teixit, aquest fil Bé, doncs, molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies a Montmarquès per haver-nos fet veïns i veïnes, en definitiva, d'aquesta ciutat. Efectivament, és important que les ciutats, que els ciutadans fem reconeixements d'aquelles persones que han sigut determinants també en la construcció de les pròpies ciutats. I crec que per la nostra ciutat i per al nostre país, de fet, és un intel·lectual amb lletres majúscules, amb les lletres majúscules el que significa aquest terme. I a més una alçada que s'encomanava, un riure absolutament encomanadís. Però crec que el que cal destacar també, i això que he dit era molt important, explicar-nos com calia que tots fossin soldats en la seva defensa. I això ho va fer sense complexos, en moments que certament eren molt difícils, que ara potser tots veiem que ara podria ser una mica més fàcil, tot i que ara convé més que mai també, però ho va fer en moments certament molt complicats. Aquelles persones que han viscut compromeses amb el seu país i amb la seva llengua, i que ho han lluitat fins al final, i amb la seva manera de ser tots aquí, perquè efectivament això ha fet que fos un acte molt més lluït, molt més emotiu, i ara ja passaria la paraula a en Fonelleres, que ens llegirà algunes lectures d'alguns textos del mateix Modest. Moltes gràcies. Modest, quan li van donar l'any 2009 l'alcaldessa de Bagans el Premi Atenea de l'Ajuntament de Girona, explicava això que feia referència al moment en Pont. Acabem d'arribar. Baixem del tren que esbufem candelosament. Som embolicats en una boira trista que goteja. Veig les figures que es mouen sense deixar-se endevinar. L'oració de les mans. Tenim la pell dura, senyor. Hem heretat el contacte del mall i l'enclusa. Fem l'aire dels cascos dels cavalls que varen cremar els 3 ferrers de les alegries. Som roges d'estar al costat de la fornada esperant la roentor de la rella. Hem aguantat la pipa, hem agafat el martell, hem apretat crispades un grapat de terra de Montcada, quan el cos caigué al fossar, esbadellat el crani per la bala. Hem amanyegat les anques dels poltres i les eugues. Hem pecat moltes vegades. Hem manat la carreta al prat de les Salanques. Hem munyit les cabres, hem tocat totes les pedres de Cal Camagrós d'Arança. Hem deixat la suor en l'aparell del telèfon. Ens hem punxat amb l'agulla quan tots dormien i els vestits no eren acabats encara. Hem tocat la paella, la cassola, els alls, les cebes, la mà de morter. Hem fet tantes altres coses que vos sabeu, senyor. Digneu-vos, senyor, consagrar i santificar aquestes mans per la unció i benedicció nostra, a fi que tot el que beneeixin quedi beneït, i tot el que consagrin quedi consagrat i santificat, en el nom del nostre Senyor Jesucrist. Gràcies, Senyor.